Benvinguts i benvingudes, estem, com veieu, a l'Hotel Gold River i és que hem vingut a Port Aventura a passar 2 dies per disfrutar de la seva temporada de Nadal. També venim a provar Ulum, la seva nova experiència, i despedir-nos de Dragon Khan, de les vies originals, perquè, com sabeu, li faran un retract i és l'última vegada que podem fer-ho. Acompanyeu-me a descobrir-ho. Això és Ferran on the Ride. Doncs bé, el primer que farem, com sempre, és entrar a l'hotel, anem a fer el check-in, on ens donaran l'entrada a l'habitació, que també és l'entrada al parc. Així que anem a fer el check-in, que aquesta vegada no l'he fet online, i anem ja directes cap al parc. Ja hem fet el check-in, ja tenim les nostres entrades al parc. Com sabeu, l'habitació no ens les donen fins d'aquí una estona, ens arriba un missatge al mòbil amb el nostre número d'habitació i la mateixa entrada al parc és la clau de l'habitació. Ara nosaltres ja ho tenim tot fet, així que anem direcció al parc per aquesta entrada exclusiva per als clients del Gold River. Una de les coses que més m'agrada d'aquest hotel, que com sabeu és el meu preferit, tot i que jo volia venir al Colorado Creek però no tenia l'oferta, és que tot això que esteu veient, tots aquests edificis temàtics, realment són habitacions, i que mai m'hi he allotjat, sempre estic a l'edifici principal, però tot això són habitacions. I al final d'aquest carrer arribem a l'entrada al parc. Ja anem a entrar cap al parc. Som a dintre i hem entrat per aquesta entrada d'aquí, aquesta entrada per als clients de l'Hotel Gold River, i, com sabeu, estem just al costat d'Uncharted. Així que anem a aprofitar, abans de res, que, com veieu, hi ha poquíssima cua, només hi ha tota aquesta gent que veiem aquí, però sabeu que després s'omple moltíssim. Així que nosaltres anem a fer cua per Uncharted, anem a pujar Uncharted, així ja ho deixem fet i després seguim explorant el parc. La única forma de que un tesoro como este haremos todo lo posible para quitároslos de encima, pero tened en cuenta que están decididos a evitar que encontremos el tesoro azteca. Doncs ja hem fet la primera muntanya russa, ja hem fet Uncharted, i la veritat és que m'ha agradat molt. No sé si és perquè feia molt temps que no hi pujava, però ens ha funcionat tot superbé. Hem fet uns 20 minutets de cua, aproximadament. Òbviament, hem fet cua abans de que obrissin l'atracció. I us explico una miqueta com funcionarà aquest vlog, perquè hem començat molt a saco, i és que hem vingut a passar 2 dies a Port Aventura per provar, sobretot, com us deia abans, per provar Ulum, la nova experiència, per despedir-nos de Dragon Khan, i també el que he fet aquesta vegada és agafar les fotos a totes les atraccions, perquè volia ensenyar-vos com són, com es veuen les fotos a cada una de les atraccions, així que al llarg d'aquest vlog tindreu, com ja heu vist amb Uncharted, la foto que ens fan durant la muntanya russa, i també agafaré els vídeos. I bé, després d'haver pujat a Uncharted, que la volíem fer la primera perquè sempre es peta de cua i ara realment hem fet un quart d'hora, com a molt, seguim baixant per aquí, per aquesta àrea del Far West, i anirem, suposo que cap a Mediterrània, a provar Furious Baco, perquè les atraccions d'aigua, com veureu, estan totes parades, òbviament, estem a desembre, així que suposo que la següent parada serà Furious Baco. Aquí tenim els troncs que, com us deia, si us fixeu, estan buits. Quan acaba la temporada d'estiu, aquí veiem com tot el canal es queda completament buit i no hi passa res d'aigua. Doncs bé,
bé, estava en camí de Mediterrània, però hem trobat. Aquí tenim Crazy Barrels, com sabeu, aquests barrils que giren. No hi ha res de cua, així que anem a provar-los. Crazy Barrels fet, una atracció menys. Sabeu que a mi aquestes atraccions m'agraden. Per mi és important que un parc tingui per compensar les muntanyes russes, doncs, flats d'aquest estil. I ja ho vaig dir l'última vegada que vaig venir, a l'estiu crec que va ser, que van canviar el cicle i és bastant més intens. Està guai. I mireu, també el que us deia abans, aprofito que just ara passem per aquí, pel costat dels ràpids, perquè veieu com estan buides les atraccions a l'hivern. I aquests tubos negres que estan per aquí al mig del canal són el que generen els ràpids. I arribem a Mediterrània, aquesta àrea que normalment dona la benvinguda al parc, però si t'allotges a un hotel, doncs, a no ser que t'allotgis a l'hotel PortAventura, tenim altres accessos. I ara sí que anem cap a Furious Baco. Doncs bé, ara després de Furious Baco ens desviem una miqueta perquè vull anar a veure l'arbre que hi ha de decoració que ens dona benvinguda, que nosaltres, com hem entrat per al Far West, doncs no l'hem pogut veure, i anem a veure com està aquesta entrada de PortAventura en aquesta temporada de Nadal, perquè un dels objectius d'avui és aquest, és veure com està tota la decoració. La veritat és que és un punt preciós, amb l'arbre i just al darrere està molt ben pensat, a darrere amb Shambhala i Dragon Khan. I fixeu-vos també que aquí, a l'entrada, entrant a mà esquerra, que també ho trobem, n'hi ha més repartides pel parc, però és aquesta bústia per deixar la nostra carta als Reis o al Pare Noel, a qui preferim. Després de veure aquest arbre de Nadal i la bústia on podem deixar les cartes pels Reis, nosaltres, la nostra idea era ara tirar cap aquí, cap a la Polinèsia, i anar a fer Shambhala i Dragon Khan, però tenim Ullum d'aquí mitja horeta, així que anirem cap a l'esquerra per no fer tota la volta al parc. Aprofitarem per fer Estampida, que estava tancada quan hem entrat, que la veritat és que des que han fet el retrack només he provat un dels dos circuits just quan la van obrir, així que tinc ganes de provar-los tots dos i veure com li ha sentat el temps en aquest retrack d'Estampida, i anirem cap a Ullum. Aprofitem que tornem a passar una miqueta per aquí, per aquest camí del Far West, l'enllaç de Mediterrània cap al Far West, per parlar una miqueta de la decoració de Nadal. Jo diria que és bastant similar als anys anteriors, no percebo res nou. Potser com a detall positiu diria que em sembla que no hi ha res trencat de moment, el qual ja és molt. Crec que aquí a PortAventura i als parcs en general a Espanya tenim un problema, que és el vandalisme. Just avui estic preparant un vídeo relacionat amb això, i és que tenim totes les parets a les atraccions pintades, i passa molt que quan posem algun tipus de decoració, com pot ser aquesta de Nadal, als 2 dies la gent ja està pujant a sobre, tractant-ho malament i trencant-ho, així que és una llàstima, però he de dir que de moment tot el que hem vist, ens falta la meitat del parc, està bastant bé. La veritat és que està bastant poblat, com veieu, ara hem passat les campanes en el pont, aquí està tot. Jo diria que tot el parc està ple d'aquests arbres amb aquesta neu artificial. M'està convencent bastant.
Doncs ja estem a Estampida, com veieu, 0 minuts, així que segurament farem els dos, tant el blau com el vermell. No recordo quin vaig fer quan vam venir, però hi havia molta cua, així que aquesta vegada aprofitarem i farem els dos recorreguts per provar aquest Titan Track i a veure com li ha sentat el pas del temps amb tota aquesta temporada al darrere. Comencem pel color blau. I ara toca el color vermell. Ja tenim Estampida fet, hem fet els dos colors, com haureu vist, i anem a parlar una miqueta de com està Estampida. Pel que fa al Titan Track, que Titan Track per si... el Titan Track, per si no heu vist a l'altre vídeo on parlem d'això, bàsicament el que han fet és canviar la via de fusta per aquestes noves vies de ferro, que és només el tram del principi, just després de la baixada principal, i les dues primeres curves són les úniques parts del recorregut que tenen Titan Track. Aquesta part és espectacular, super suau, una tracció brutal. Quan surts de Titan Track es nota moltíssim i la tracció segueix vibrant molt. Ja ho vaig dir en el seu moment, tant de bo PortAventura acabi fent tot Estampida amb Titan Track, perquè la diferència és abismal, realment. I ara, un cop sortim d'Estampida, ens queden aproximadament 10 minuts per la nostra reserva a Ulum, cosa que tinc moltes ganes de provar. No m'he fet absolutament cap spoiler, no he mirat res, no sé ni què hi ha dintre, així que anem a disfrutar d'Ulum i us explicaré què tal el sortir. Doncs ja hem arribat, hem creuat corrents tot Mèxic. Aquí a la dreta deixem l'huracan i passat l'huracan ja trobem l'entrada, passem El Secreto de los Maya i trobem Ulum. Doncs ja hem sortit d'Ulum també, aquesta nova experiència de realitat augmentada. Primer us explico com reservar l'entrada. Heu d'anar a l'aplicació de PortAventura, hi ha un apartat que posa Tickets i allà heu de baixar fins a Ulum. Un cop estigueu allà, apreteu i podeu comprar entrades. Ulum per nosaltres ha estat gratuït perquè fins a final d'aquesta temporada és gratuït i a partir de l'any que ve tindrà un cost a part de la vostra entrada. Dit això, per reservar l'entrada ho heu de fer estant a dins del parc o en algun dels hotels. Tingueu en compte. I a partir d'aquí us explico una miqueta què és Ulum, així que si no voleu saber-ho, us deixo aquí un espai perquè us ho salteu. Et posen unes ulleres de realitat augmentada i entres en una sala on hi ha un ascensor, representa, que et baixa sota terra i estem aquí a Yucatán, a Mèxic, en el lloc on va caure el meteorit que va exterminar els dinosaures. Per tant, baixem amb aquest ascensor en el forat on va caure aquest meteorit per tal de trobar fòssils de dinosaure. A partir d'aquí comencem a fer un seguit d'entrades per unes coves i anem veient tots els fòssils de dinosaures fins que finalment trobem un dinosaure real i això és un gran descobriment. L'experiència està molt bé, mai havia viscut res similar. Aleshores, val un preu extra a part de l'entrada? No ho tinc clar, no ho tinc clar. Jo crec que fer-ho una vegada val la pena, no és una cosa que jo crec que repetiria en cas que ho hagués de pagar a part. Tot i així, demà ho intentarem tornar a repetir, reservar i tornar-ho a provar i a veure si ens canvia aquesta perspectiva que tenim ara mateix. Però bé, nosaltres ja hem sortit de Mèxic, bueno, estem a la part final de Mèxic perquè hem vingut a fer el tren de la mina.
Ja tenim fet Diablo, el tren de la mina, aquest tren de la mina de PortAventura, que, com sabeu, a mi m'agraden els trens de la mina, les atraccions clàssiques, els trens de la mina, són importants. I va suau. Simplement, per mi és molt poc intens després d'haver provat, doncs, per exemple, Colorado Express a Fantasyland o Big Thunder Mountain a Disneyland. Es queda una miqueta... és molt planet, tot. Però bé, nosaltres ja sortim d'aquesta zona de Mèxic, ja hem provat Tulum, ja hem fet el tren de la mina i entrem a Xina. I estem a la Xina no per fer Dragon Khan ni Shambhala, que ho deixarem per més tard, sinó perquè anem a veure l'espectacle nou d'aquesta temporada de Nadal que fan al Gran Teatro Imperial, Circo de Navidad. Close my eyes and I can see the world is waiting up for me, that I call my own. 'Cause every night that I am with, the brightest colors fill my head. A million dreams are keeping me awake. Go further, look at me, a vision of the one I see. Toquen campanes, hi ha cançons i esperança, les abraçades es preparen, tot comença a brillar, les finestres es desperten i amb màgia l'ansietat. It's Christmas time, we can feel the light, hearts are beating through the night, hold me close, the stars are bright. Doncs acabem de sortir d'aquest Circo de Navidad aquí, en el Teatre Imperial de la Xina, i la veritat és que m'ha encantat, m'ha agradat moltíssim, els dos cantants ho fan super bé, els artistes de circ també és espectacular tot el que fan, i està molt bé. Té una ambientació, com diu el nom, així de circ. A mi m'ha agradat molt la música, barreja una miqueta músiques de la pel·lícula del Gran Showman amb músiques actuals, i està superbé. Tenim malabars, tenim cançons, tenim moltes llums, i està superbé. Si teniu un moment, dura mitja hora, mireu, i us ho recomano 100%. El Circo de Navidad. I després d'aquest espectacle que acabem de veure,
tornem a fer el camí, creuem una part de Xina, creuem Mèxic i tornem a anar cap al Far West on tenim reservat per dinar. Nosaltres hem vingut a un règim de pensió completa, us ho explicaré després quan sortim del parc amb més calma i estiguem a l'hotel, us explico una miqueta què inclou i com funciona exactament. Però ara anem cap al Far West a dinar. I hem arribat, aquesta vegada hem triat The Iron Horse. Aquí el tenim, aquest restaurant que trobem just a l'entrada del Far West, que la veritat no l'he provat mai, així que anem a provar un nou restaurant. Doncs bé, ja som a dintre i el menú inclou un primer plat, un plat principal i un postre i la beguda. I això és el que ens entra amb la pensió completa. Adéu, merci. Ja hem dinat, ja hem carregat piles, estem bastant tips, així que ens queden 3 coses per fer que volem fer avui, sí o sí. Street Mission, Shambhala i Dragon Khan. Com estem tan plens, la veritat és que el primer que farem serà anar a Street Mission, algo tranquil·let, i després ja acabarem de tirar cap a Shambhala i Dragon Khan.